Berta, mira, semblen dos pollets molls. Mare meva. I tu on vas vestida així? Ja t'ho explicaré, però escolta, ja us heu vist quina fila que feu? Ai, dona, gràcies. Desastre, vaig a buscar unes tovalloles, Porta. Ai, té, és per tu. Les he collides jo mateixa. Aquesta sí que és bona. Amb aquest aiguat hi he anat collint floretes. És que t'havia comprat un ram preciós a Barcelona, però me l'he deixat a casa. Aquest cap meu, noia. Quan hem arribat a Vent del Pla se li ha acudit d'anar a fer un passeig pel Prat i de collir-ne, oi? Per compensar l'oblit. Oi, Ai, gràcies. però escolta, però si ja ho deien que plouria. Que no t'agrada. Sí, molt. Només que em sap greu la remullada. Escolta, jo hauria d'anar tirant. És que he de marxar cap a Barcelona. Espera't, vols dir que no t'aniria bé una dutxa per entrar en calor? Però si estàs tremolant, filla. Sí, no pots anar així, eh? T'has de canviar de roba, Pilar. Jo ja et deixaré alguna cosa meva. Sí, jo em dutxaré darrere teu, va. Això. Vine, que passa, que tu ets... Ai. Quina hora és? 1:45. A les 2 em toca prendre l'antibiòtic, te'n recordes? És ben cert que els metges sou els pitjors malalts, eh? Justament t'ho dic, per no trencar el tòpic. Bon dia, es pot passar? Ai, Dora, quina alegria! Que bé que hagis vingut. Mira que maques. Ai, sí, són precioses. Em tenies ben amoïnada, que no has vist les meves trucades. Sí, tenia pensat dir-te alguna cosa, però he estat tan ocupada ajagut al llit i mirant la tele. No, ara seriosament. He estat molt trasbalsada aquests dies. Se't veu molt bé. Estàs guapíssima. Ai, sí, segur. Dora, et presento una bona amiga meva, la Pilar Maimó. Sí, ja ens coneixem. No. Jo diria que sí. Sí, sí que ens coneixem. Però de què? De la Fundació AC i de Vent del Pla. Coneixes Vent del Pla? Sí, és clar, et va acompanyar... Sí que conec Vent del Pla. Ah, és un poble preciós. La Maria tenia moltes ganes de veure't. Sí, jo també, en tenia moltes. I tu com t'has fet per venir? Amb el tren? No, m'ha baixat la Berta amb el cotxe. La Berta és la meva filla. Aquí és a baix. Digue-li que pugi, dona. Ha anat a comprar alguna cosa pels nanos. Després em passarà a recollir d'aquí una estona. Tenies nens? Sí, en Lluc i en Marc són els meus nets. El petit l'hauries de veure, fa una gràcia. Li han sortit unes orelles. Però escolta'm, com és que encara no ha vingut l'Ariadna? Que encara no li has dit res? Oi, l'Ariadna. Ai, quina sort que m'ho has dit, t'he d'avisar a l'escola. Que no arribaré a temps a recollir-la. No vull que passi com aquella altra vegada que va... Es van portar un disgust, pobrissona meva, esperant allà soleta. Vols dir que no l'hauríem d'avisar? La Maria és molt reticent amb aquest tema. No vol atabalar l'Ariadna. Diu que ella viu a París, que té la seva vida i... Però si es pensa que la seva filla és una criatura i que l'ha d'anar a recollir a l'escola. No, s'ha despistat. És normal quan s'és a l'hospital. Doncs jo crec que l'hauríem de trucar a l'Ariadna. Ni que sigui per dir-li que la seva mare ha tingut una pneumònia, però que ara ja està més bé. Però si l'Ariadna es presenta, qui s'adonarà que la Maria té Alzheimer? I això és precisament el que ella ha volgut evitar durant tot aquest temps. Tard o d'hora ho haurà de saber i ja comença a ser hora que ho sàpiga. Ha perdut molt en poc temps. Si la Maria triga gaire a retrobar-se amb la seva filla, potser ja no li podrà dir tot el que li hauria de dir. Mira, t'apuntaré el seu telèfon i fes el que creguis més convenient. Així que pugui, li trucaré. A qui has de trucar, ara? Maria, t'hem despertat. Que esteu remenant vosaltres, ara? Quina hora tens? Les 5:05. O sigui, 10. Estigues tranquil·la. Potser el vol ha sortit amb retard o vés a saber. Ai, només faltaria això. Amb el tràfic que du la pobra nana. Has d'admetre que la Dora ho ha sabut portar molt bé. Ha estat una bona manera de trencar el gel amb l'Ariadna. També és veritat. I
Ja som aquí, perdoneu el retard. Hem trobat caravana amb la Berta. Que encara no ha arribat l'Ariadna. No, és el que li deia. A veure, a quina hora et va dir que agafaria l'avió? I abans de les 12? Però jo trobo que ja hauria de ser aquí. Clar. Que no t'ha trucat abans d'agafar l'avió. Ai, mira, és allà. Ella? Hola, filla. Com estàs? Ah, jo? Sí, bé. Estic molt millor. Sí, ja estic ben refeta. Que ja ets a Barcelona? Ah, ja. Sí. No et preocupis, ho entenc perfectament. Això. Gràcies, filla. Gràcies. Adéu. Què t'ha dit? Què passa, Maria? Ha parlat amb el metge i ell li ha dit que em donaven l'alta perquè ja estic bé. Llavors, no hi ha cap necessitat que vingui. I ha anul·lat el vol. Bé, ja us vaig dir que va molt atabalada.